Anem a fer esta família d'arbres. Si agarreu la tècnica, després les decoracions poden ser de moltes maneres, però són uns arbres molt divertits, molt fàcils de fer i que queden molt guai a damunt de la taula, o damunt d'un prestatge, o allà on siga. Anem a pels materials. Vinga. Els materials que anem a utilitzar són fil, jo utilitzaré cotó, perlé, però podeu utilitzar altres fils per a buscar altres textures, aigua, cola blanca i pinzell, algunes decoracions, un poc de purpurina, uns cons de pòrex i plàstic d'embolicar menjar. Per a començar, desfarem la cola blanca en aigua per a que estiga més fineta. En meitat d'aigua, meitat de cola, suficient. Si voleu més espesset, més cola, però meitat i meitat és guai. I la deixem a banda fins a que la necessitem. Si el con no està protegit en un plàstic, el protegirem nosaltres en paper film, en plàstic de cuina. Això ens facilitarà després poder extraure l'arbre. Amb el fil agarrarem el cabdell i començarem a pegar-li voltes. Apreteu un poquet per a que es mantinga el fil en el seu lloc. És important que vegeu que tots els fils es creuen i que no tenim espais massa blancs. Val? Tallem i nyuguem en algun punt que no es veja molt. A l'hora de fer els més menuts, ens pot passar que el fil se'ns acumula en la part de dalt. Mireu. Si jo vaig donant voltes així, de sobte, quan aprete, se me'n va tot cap amunt. Per evitar aquest efecte, el que jo començo a fer és agarre de baix, pegue 2 voltes apretades i torna a passar per baix. I pegue 2 voltes apretades i torna a passar per baix. Pegue 2 voltes apretades, torna a passar per baix. I així el fil s'agarra al propi fil, a aquesta estructura que ja he fet des de baix. D'aquesta manera, tot i que se m'acumule, doncs heu d'intentar pegar aquest tipus de volta de volta en quan. El següent pas és encolar. Fiqueu-vos un paperet en el tapet si voleu no embrutar massa. La qüestió és la següent, és empapar el fil. Que s'empape d'esta barreja d'aigua i cola blanca.
No patiu, que la cola blanca després es fa transparent. Vegeu per què lo del paper? Vaig a netejar. Abans de que s'asseque del tot, li tirarem purpurina. Cadascú al seu gust. Això ho deixem assecar. Necessitarà una nit segur, i a lo millor, segons la humitat que tingueu, un dia. Val? El deixarem assecar. Una vegada està sec, mireu, jo el toque i té consistència de dur. Cal treure'l del mole. Costa un poquet al principi, per tant, comencem per la part de dalt. Podeu fer-ho així, a vegades se me queda enganxat en el plàstic, doncs trac el con sense treure, deixant el plàstic en l'arbre. I finalment ja el tinc fora. Mireu. I ara és el moment de posar-li uns brillantons. Jo pense que en estos poquets en tinc prou, però si vosaltres en voleu més, en podeu posar més. I rematarem en la part de dalt amb una estrela. I ahí està. I ja està. El primer que hem fet l'hem decorat en brillants, perquè fora tot en tons blancs, però n'hem fet un altre en corda marró i decorada en groc. Hem fet un menudet, que el veieu així, que està fet en perletes en silicona i en perletes de pulsereta de vidre, val? Però que un poquet, el que una vegada ho tenim tot, el podeu decorar en allò que tingueu per casa. No fa falta a voltes comprar coses. Si vos ha agradat aquesta família d'arbres i voleu més, d'arbres i d'altres coses, doneu-li el like, subscriviu-vos al canal i aniran apareguent més coses.